les veus troba infernal. Aneu, escampa el mal. Guerra eterna contra el cel. Destruïm a Sant Miquel I el seu exèrcit celestial. Ho dic jo I no es dolors veu. Per l'infern volem la glòria. Aconseguir la victòria contra les tropes del cel. El cornetí del judici em sembla que ara el sento. És senyal que toca brega I és que el cop que no lamento. Per fi s'ha acabat l'espera. Porteu-me ànimes a l'infern. Que cremi un foc etern I que molli la caldera. Ja ha arribat doncs el moment que arreu sentint el senyal donarem gran escarment. Toqueu ben fort el tabal. Més, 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 nou. Amb el son aquest tambor ja tremolen allà al cel els àngels I Sant Miquel de qui em sento la remor. I si tant m'aneu tocar I de guerra no em veiem per a millor triomfar a la golla tocarem. A tu t'anomeno capità, capità d'aquesta tropa que la guerra avançarà. Aneu, tempteu I enganyeu, l'home ens ha de seguir, però abans haurem de batallar contra l'arcàngel diví. La nostra fita és obtenir una victòria completa. El maligne guanyarà, però caldrà estar ben alerta. Alerta! Com vos maneu, Lucifer, preparem llances de foc I donant-me gran poder cremarem tot aquest lloc. La victòria és ben segura, guanyarem aquesta guerra. Les tenebres tornaran. Pugem doncs cap a la terra. Sóc el primer borró, porto la porra preparada, que l'infern ha estat forjada per nostra revolució. Sí, àngels del cel diví, jo conec la vostra fi. A l'infern tenim una olla per tota la vostra colla. A la venda correguda anireu tots a petar. Els gavatxos el veu mala, el seu dia vam llançar. Lucifer, nostra excel·lència, no cal que tingueu paciència. Ningú es serà ignorant, per petit que sigui el pecat. Ja conec, una cosa és ben certa, el cel trobareu tancat. I més bon que seu mandat, que l'infern la porta és oberta. Foc I fum! Per cel I terra, per vos, Lucifer gloriós, guanyarem aquesta guerra si no ens falten els tambors. Els tambors no us faltaran, ni tampoc aquests diablots, que amb la seva xerrameca us reciten els versots.
Lucifer, aquest any el nostre club, centenari gloriós, celebra els seus actes, presumint ben orgullós. La Balbina i el Manel ja han pogut presentar, després de diversos intents, un llibre que pot trempar. Com ja és un costum, avui ens visita el Carme. I com bé diu el programa, demà l'exequip de l'alcalde. Aquest any no hi haurà el partit més exquisit. Ens haurem de conformar amb un cafè ben aigualit. Aquí al costat estan fotuts, el Mediona ja és fum. Entre junta i jugadors ja no en queda cap ni un. Amb els nous entrenadors i el jovent comarcal encara els podrem veure jugar a futbol com cal. Al·lucino amb la partida. Qui és l'actual capità? Que té pinta de gitano i sembla de Cornellà. Ara ens deixa el Ferrari, un paio molt implicat, que amb tant de sacrifici va acabar ben afaitat. Per això no hem de patir, estem en bones mans. Entrenadors i junta van units com a germans. Diables són d'aquest ball, quin patiment no s'hi fer. Espero veure gespa, ni que sigui l'any que ve. Silenci, sisplau. Lucifer, el més brut són dels diables i poder més car que mal. Tinc el barçot més guarro i un problema sexual. Així és, amics i amigues, i és que no ho puc evitar. Mala pelo cada nit fins al cuc fer vomitar. Netejar les canonades o fer-se una gaiola. Aquí no n'hi ha cap ni un que no es toqui la titola. I segur que uns més que d'altres, jo me'n faig 5 i tu te'n fas 9. Ojo, no te'n facis masses, que després no saps com cou. I les dones no us penseu, elles fan el rasca i gana, quan vosaltres no ho enteu. I durant tota la setmana, i ho fan a Mansalva, algunes diuen que no, a nosaltres no ens enganyen, amb dos mans i vibrador. Això és així, no ens enganyem, si és que és un acte natural. Una de fer passar l'estrès amb una palla com cal. I és que és bo per la salut, un metge ho ha constatat. Avui tres cops m'he corregut i ja el tinc agarrotat. Va per tots els pajilleros, que no us trobi al carreró. Això es fa en la intimitat, no us vull veure al seitor. Diable sóc d'aquest ball, diable sóc i seré. Me la pelo amb les vostres mares i també amb en Lucifer. Lucifer, enguany tenim novetats, no sé pas per on començar. Amb la puta pandèmia
Massa coses a explicar. La Montsita ha muntat un negoci ben parit, pollastres a l'asi precuinats, que d'estar a casa s'ha avorrit. El bar de la piscina ha canviat de mandat, una capa de pintura i sembla tot renovat. I és que els de l'Ajuntament aquest any han preferit tenir un horari fix, tothom content i ben servit. Els del pagès de Rofes han agafat el volant, et serveixen unes braves o un filet espaterrant. Aquests nanos ho fan molt bé, però el vermut a la patxa, que hi tenen birra màger, no com el bar de la plaça. Sembla que has de ser amic de l'alcalde i companyia per no recollir les taules ni de nit ni de dia. El tanto no m'escolti quan fotran verd a l'Instagram, on hi anuncien pallassos i consells per la gent més gran. Aquí ens va el mami tenim sort, disposem de gran varietat per poder fer la copeta i cap a casa ben torrat. Diable sóc d'aquest ball, diable sóc i seré. Visca la bona teca i els corrots també. La festa major ja és aquí i com és habitual, dies abans que els de la nit per fotre un bon sidral. Vaig baixar com de costum al local de les entitats per començar a preparar les nostres activitats. Quan anava cap allà, molt eufòric i content, asseguts em vaig trobar una colla de jovent. Totes avançant-me que tremeu trepallaries, un bon local pels joves per fotre-hi guaneries. Però collons, si ja n'hi ha un, i el tenim aquí al costat, ple de caixes i begudes, amb el sostre ben cardat. Ja fa anys que s'hi batalla per tenir un nou local, i així aquesta canalla pels carrers no faran mal. Amb el procés accelerat, amb aquest nou regidor i buscar un lloc calent per sa filla la tardor. No foteu el cabra boja i tingueu una molta cura, disfruteu el que pugueu si l'alcalde no el clausura. Tot i així aquest espai sempre sereu benvingudes, estudieu o esmameu, aixugueu les corregudes. I si sou gent madura, vigileu el nostre local, espero que respecteu el patrimoni cultural. Diable som d'aquest ball, diable som i seré el nou local del jovent. Convideu en Lucifer. Amb aquesta escamatxina. I és que avui venim decidits, amenitzem el convit per cagar-nos en la mare del vostre amic Covid. Ja sabeu que allà a la Xina també mengen estofat, no el preparen amb vedella, és amb suc i ratpenat. Pot semblar un disbarat, però és un plat molt agraït, per quatre duros pafartes i de pas filles Covid.
És un bitxo molt estrany, molt petit, no gaire cosa, únic i singular, com els insectes d'en Cosa. Però amb aquest perdràs l'olfacte i el gust amb malaltir. I si tens molt mala llet, doncs nano, et pot morir. Es parla de conspiració del 5G i del ratpenat. Jo ja no em crec res, aquí hi ha gat amagat. Posem-nos el gel màgic, que li diuen hidroalcohòlic, també guants i mascareta, i cap al parc a fer el gintònic. Hospitals ben col·lapsats, pobres metges i infermeres, de treballar desbordats i ben plenes les neveres. Quin merder amb les vacunes, de moment jo ja les porto i m'ha crescut el mànec com d'aquí fins al Porto. Quina merda això de l'Horto, prepareu-vos 140, a Hisenda mai perdona el dia de fer la renta. Posa't bé la mascareta si no vols que pel carrer et cridin i t'assenyalin com un puto botifler. Amb això de la pandèmia hi ha molta gent que no hi creu i sense el morrió a la boca pels carrers els trobareu. De perfil negacionista pots trobar en Miguel Bosé, potser algun estilista i el Roger Llorat, no ho sé. Per fi se'ns torna a veure pels bars i pels carrers sense la mascareta, com si no hagués passat res. M'agradaria recordar aquella gent que ja no hi és i la gran tasca que ha fet la senyora Alba Vergés. Quin patir de la família vaig quedar bocabadat quan van nomenar-te consellera de Sanitat. Ja t'aplanyo, filla meva, ja sabem que eres propensa a sortir com un titella fotent rodes de premsa. Agrair-te tot l'esforç que passegis ben tranquil·la per les places i carrers d'aquesta bonica vila. Ara en sèrio, poca broma, feu bondat i puta Espanya, però tinc el pressentiment de que algú ens enganya. Diable sóc d'aquest ball, diable sóc i seré. Em cago en el Covid i amb la gent imbècil també. Lluiteu sense cap pena, ni frares, ni capellans, ni aquell que diuen que els nega, detindran el nostre avanç. Calla, llengua de drac, que amb les astúcies procures enganyar ànimes pures, tornaràs a teu forat. Déu tot poderós a qui renegues i si fer, sortirà doctor Reis i les tropes de sang. Entre llàgrimes i cadenes a l'infern seré llançats, patireu que amb les penes i per sempre tindrà. No t'espantis, Lucifer, que jo sempre et faré de guia i amb la meva companyia mai et desempararé. Al teu costat sempre estaré unida com a mestressa i en aquest ball de diables jo faré de diablesa, perquè jo sóc la superbia enemiga de tu, Miquel, de Lucifer, amant i amiga i destructora del cel. Dona perversa i cruel, d'on has tret tanta ira? Miquel, enxam, Miquel, mireu el benet com ben. Jo sóc la més altiva i el vostre poder diví del Déu a qui serveixen és arribejar la seva fi. Sóc més forta que Sansó i a tu hi ha àngels mataré i amb aquell gabinet color la teva testa, sóc dona i sàgica.
ni que aquesta espasa serà la batalla, caigui el cap de Llucifer de tu Fmlallacuna. Vés d'enrere, malamunt, càstig per qui se'l mereix, perquè els vostres pecats ara seran castigats. Déu nostre Senyor, amb sa justícia divina, a tot arreu il·lumina i desterra la foscor. Diables, diables, feu foc a l'instant, esclafem a Sant Miquel o ens sortirà triomfant. Jo no puc ni capipat, perquè les tropes de Miquel em tenen captivat amb tot el poder del cel. Lucifer, aquesta és l'arma. Mira't bé aquesta espasa que li agrada el teu destí. És l'espasa que traspassa i serà el teu fi. Cal que tinguis ben present eternament sobre la terra el poder de l'omnipotent portarà el bé i no la guerra. Llacunens, llacunenques, cridem tots els clubs. Visca la Llacuna i visca la festa major! Amics diables covards, gràcies al vostre desori, em veig aquí al purgatori, aquí ets tots agenollats. Us heu deixat prendre el pèl per les esquadres d'en Miquel, i com que culpa en teniu, me n'haureu de pagar la pena, tindreu l'infern amb mi i us ho arrimaré tots l'esquena.